Hola nois, com esteu? Avui tenim una convidada molt especial, l'Irene, des de l'Alguer. Molts de vosaltres ens m'heu demanat de portar algú de l'Alguer i estic molt contenta de ser aquí avui amb l'Irene. Hola Irene, benvinguda. Bona tarda. Com estàs? Bé, gràcies, bé. Una bella giornata de caro alla Ikea avui. Sí, ha fet bon temps o... Sì, has Sí. començat el bon temps, sì, Sí, gràcies. aquí també bé. Jo visc a Alemanya, llavors aquí el temps sempre canvia una mica, però la veritat és que quina enveja, l'Alguer, amb les platges i tot. Sí, molt bé. Doncs moltes gràcies per ser aquí. Potser ens pots explicar una mica la teva història. Tu vas créixer o has crescut a l'Alguer? Sì, io sono ara all'Aighe e vivit fins als 20 anys a l'Aighe Vella, che és el centre històric, que quan jo era petita, als anys 80-90, era assai diverso de com és avui. Avui són tantes cases, segones residències, cases per turistes. En canvi, quan jo he vivit a l'Aighe Vella, hi havia encara les famílies, la gent gran che parlavano algarès, i io l'algarès non l'ho imparato propriamente in casa perché tengo la mamma che non è algaresa Ah, e ho cominciato a studiarlo a 16 anni, però ne ho avuto una gran facilità perché con tutti gli algaresi nasce als anni 80 teniva un substrato no, de conoscenze che sí, tenivano solo a foras. I abbiamo sempre paraules, mignona, peix, carrer, carreró i clar. tantes altres, clarament, però no, primer del 16 anys, primer de fer un curs d'aigarès, no era in grado de fer una frase completa, fer la coniugació d'un verbo, doncs a poc, de gran has començat. Ah, que Sí. interessant. Llavors, clar, tu no vas créixer pròpiament amb l'alguerès, però clar, ja parlaves italià i imagino que potser el sard m'has comentat que no el parles, però suposo que sí que l'entens, o potser parla'ns també una mica d'això. És que és molt interessant l'Alguer, amb tanta barreja De lingüística. sì, l'Aighe li dicono l'iglia linguistica dins un'altra gran iglia linguistica. Diciamo che la lingua propria dell'Aighe è l'algarese, il català dell'Aighe, che è una delle varietà no, del català. Sí. Ehm, Sicuramente sa parla la lingua sarda all'Aighe perché hi ha tante persone che arrivano all'Aighe a viure, per esempio a Mugliaio, del quale tenga il cognome Cogene, arrivava da un paese al costato, Viranova Montigliao, i parlavan saldu, ma iaia de para parlavan algaresi. Entre ells una parlava algaresi i l'altro rispondeva in saldu. Ah, I donc de petita l'he entès, però no sé parlar i la veritat no l'entenc tot. Això és una veritat que m'ha d'espraudire perquè m'agradaria parlar-lo, però no tenc grans ocasions per l'entendre la veritat. Sì. i com va anar que decidissis, amb 16 anys vas decidir aprendre el català, vas decidir fer un curs a l'alguerès. Per què? Com va anar? Potser ens ho pots explicar. Perché non so, vivint a l'Algheveglia sempre mi interessa la storia, la tradizioni dell'Alghe, la cuina, viure, no? Soprattutto quando ti in relazione a gente de foras che ti danno cose della tua città, una delle cose che sicuramente per dire che era dell'Alghe a Nanta foras era parlare la lingua propria. Clar. I, doncs, després, quan jo tenia 15 anys, és molta ma iaia que parlaven algarès i io ho pensato, si in tutte le famiglie, no, mori, chi parla la lingua, però els nets no l'apprenen, Quina quants anys llàstima. passaran? I Clar. doncs mi ho apuntato a un curs i la verità era, hi havia tanta gente gran, però també si era l'unica a sotto penso i 8 anys, le ha studiata a interès i de l'any següent he frequentato il corso de català standard fins a arribar a Ah, prendere il nivell C1. uau, molt Sì. bé. I llavors a l'Alguer, tu, en el teu dia a dia, fas servir el català sovint? Per exemple, si vas a comprar o amb amics... en quines situacions potser fas servir més el català? En quines altres fas servir potser més l'italià? Doncs en família parlen italià, amb el babbo i la mamma parlen italià. També se il babbo il parla, però té dificoltat amb mi perché m'han cresciuta in italià, la Clar. veritat.
Però tenc ocasions també en família, per exemple, el meu company Mauro té la mare que parla en algarès i parlen també en saldo, és trilingüe, Ah, també el meu company és trilingüe. Doncs en ah, casa del meu company parlo sempre en algarès, sí. molt bé. I a més tu ets delegada de la Plataforma per la Llengua a l'Alguer. Potser ens en pots Sì, explicar una mica quant temps fa que ho ets, quina és la teva funció? sì, sono già 4-5 anni di Gariva, sì, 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 è una bella esperienza perché tengo l'occasione di vedere le difficoltà che tenen també los altros territoris i non sono assai diverse delle nostre. Nosaltres claramente tenim una situació diversa a nivell també giuridic, tenim una legislació italiana i la legislació della Regione Autonoma de Sardegna, que és una de les 5 regions autònomes d'Itàlia. Doncs tenim tota una legislació nostra, que clarament no se pot ni paragonar amb la que tenim a Catalunya, no Clar. tenim, per exemple, la llei de consum, totes aquestes coses no les tenim, però clarament fem tantes activitats per valoritzar la llengua, per portar l'atenció dels joves, i cerquem de, sí, això de fer el que hi ha menester a l'Aiguer. Ara hem començat de poc a portar el projecte al Segell, que és un projecte dedicat als comerços. Per Ah, exemple, jo quan vaig a comprar al mercat o in tantes botigues, si coneix els dueños, se che parlano in algarese, vaig direttamente in algarese també si no tengo confianza, perché il problema dell'algarese è una lingua di confianza, una lingua che ah. si parla in casa, i donc si tu no coneixes una persona i entres parlant en algarès, a vegades hi ha com Pot dirà, haver-hi un uns coneixents, malentès. no? O sí, com dir, com el tractar de tu o el tractar de vostè, potser. Es Sì, podria sì, comparar. Es non considera una totes les llengua més familiar, potser, llavors. Familiar o per persones conegudes. Mhm. És sì, molt interessant. sì, el que nosaltres cerquem de fer és donar prestigi i dignitat a la llengua. Donc, la llengua a escola, la llengua a la música, perché per esempio també a nivell d'oferta cultural l'algarese també el català dels altres territoris és difícil que arribi. I de qualche anno amb la plataforma abbiamo fatto un accordo amb el Festival Barnassanzi i cerquem de portar música dels altres territoris a l'Alguer i Ah, que també que bé. els algaresos siguin presents a fora. Ah, Enguany, per exemple, qualche concerto di Algareso si estan hagut de suspendre per il Covid, però Yasmin Bradi és anat a Barcelona i David Casu és anat a fer un concert a Menorca, anzi dos ah. concerts a Menorca, o a Maó o a Ciutadella, e per ell crec que sì che sarà un'esperienza assai interessante, perché a Barcelona és fàcil arribar, però a Menorca, també València és més difícil, no Sí. tenim connexions directes, també sí tenim, per exemple, l'agermanament de les ciutats amb Palma de Mallorca, tenim l'agermanament, tenim també l'agermanament amb Camp d'Andorra, Tarragona i Balaguer. Ah, clar, i això ajuda a poder fer aquest tipus d'activitats, Sí, d'intercanvis, diguem-ne. sì, sono més relacions institucionals, però per esempio a Balears és impossible arribar, cioè, pensi di fare o Roma o Barcelona, però per esempio a de Roma o de Milà, lo svolts amb les Balears sono solamente d'estiu, di livello non n'hi ha. I el que, per exemple, a mi m'agradaria és anar a fer un viatge a Menorca i també les altres illes per més en primavera o d'hivern per conèixer la gent i també veure no, com parlen ells, també perquè nosaltres tenim l'illa més a prop és aquella de Menorca, de l'Alguer, Sí. i els pescarols anzi fa hi anaven amb baica. Doncs Ah, tenim sì, un signor dell'Alguer mi diu che su Iaio gli diceva man bacia las Ilhas, e per indicare che andava a Menorca i a ah, Mallorca, etc. Ara, si demanes a un jove quines són les illes, no ho té clar. clar. Clar, això s'ha perdut una mica aquesta tradició, potser, d'anar a les illes o a ses illes. Sí, que interessant. Llavors, i tu, després de fer aquell curs que vas fer de català amb 16 anys, quina va ser la primera vegada que vas anar a un altre lloc on es parlava el català i com va ser la primera experiència?
Ah, interessante la prima esperienza. Teniva di 8 anys i era anara amb una borsa d'estudi a la Universitat Catalana d'Estiu a Prada de Conflent. I Ah, clarament allà tens totes les varietats que del bé, català. clar. Sí, Molt sí, bé. sí. I devia ser interessant, clar, sí. Sì, perché pot essere dels joves a l'aigès vista com una llengua dels iaios, che si tu Sí, el parles amb els amics no te comprèn ningú, canvi allà hi havia gent, farals meus, coetanis meus, que el parlaven i és estat interessant també conèixer la música, clar. che des di 8 anys he sempre ascoltat música en català i clar, a l'aigè chi l'ascolta, se massa hi pot Mhm. i tenir el Festival Barnassans aquí és interessant per a mi perquè puc emprendre Mm. musicistes que entenc de discos, veure'ls de persona a l'Alguer i també ensenyar-li la ciutat. Clar, sí, sí. A més, jo tinc, per exemple, estudiants del canal que m'ho diuen, que diuen, per exemple, jo he començat a aprendre el català, no ho sé, per Manel, no? O per algun grup de català, en català que m'agradava. Això passa sovint, que la gent s'enganxa a la llengua potser per això, per la música, moltes vegades. Vull dir que està bé que promocioneu aquest tipus d'actes i concerts i tot això. Crec que pot ser molt útil, potser per animar els joves a que no pensin que només són els avis els que parlen Sí. alguerès. Sí. També perquè puguin prendre un estímul per fer ells un disc en algarès, perquè a Sí. l'Alguer hi ha molts cantants, però clarament fan música en italià o també en anglès, per prendre un mercat. En canvi, si veuen que hi ha un mercat, hi ha gent que lo puguen prendere també a fora de l'Alguer, che siamo un 43.000 abitants, in canvi de 43.000 abitants, 32 milions de persones, Clar. és diferent. Clar, Sí, sí. o, per exemple, hi ha potser de vegades cinema en català o teatre, o potser no, a l'Alguer. És més difícil, Eh, potser. Al teatre hi ha una grandissima tradizione de teatre en Algarès. Hi Ah. són diverses companyies, crec que n'hi hagi dues fixes i un'altra che si riunisce cada tant, però cada any una o dues o fins a tres comèdies en Algarès sono al teatre. Al Teatre Cívic de l'Alguer, que no és assai gran, hi estan un 300 persones, fan tres taldares i totes tres no hi ha un bitllet, un seient buit, no, una caria buida. Hi ha un gran interès i va gent jove, gent gran, és intergeneracional. I in canvi il cinema no hi ha una producció pròpia i amb la Plataforma per la Llengua, la Generalitat Alaigue, che té un ofici, i la Società Umanitària che s'ocupa di cinema, organitzem de qualche any el cicle Gaudí, en col·laboració amb l'Acadèmia de Cinema Català. Sí. Clar, i aquí, per exemple, a l'Alguer, ara això no ho he buscat, però teniu potser a la universitat algú de l'Institut Ramon Llull que faci classes de català, o bé, suposo que hi ha altres cursos de català, si no, com el que vas fer tu, ja n'hi deu haver de natural, m'imagino. Sì, hi són diverses associacions que fan cursos de la varietat local i Ah, també qualque associació que fa curs de català estàndard. A nivell universitari, fins a 2 anys fa hi havia la Universitat de Sàsser, que és la universitat més a prop que tenim a l'Alguer. A Sardenya hi ha dues universitats, l'Ateneu de Sàsser i l'Ateneu de Càller. I a Sàsser i a Càller, a la Facultat de Llengües Estrangeres, hi havia la càtedra de català. Però dic hi havia perquè, pel que sé, també a Càller l'estan tancant, ah, però és una informació que tenc així, doncs, puc arribar a no estar ver, no he tingut manera de m'informar i a Sàsser non l'han encara. ai, Quindi quina encara crec que hi llàstima. hagi sì, crec que hi hagi la possibilitat de fer l'examen, però no de seguir el curs. I això és una gran llàstima per dos motius. Un, perquè l'Alguer és a 35 quilòmetres de Sàsser i tants algueresos puc arribar a fer el curs a Sàsser. Per exemple, jo he estudiat dret, però Ah, dins dels crèdits formatius llibres havia fet català amb 9 crèdits a la Facultat de Llengües. I l'altre problema és que qui s'aforma a la Universitat de Sàsser, futurs mestres i sobretot futurs operadors turístics i futurs arxivers. Considera que tota
Sardegna estarà sota della dominació i els arxius històrics de les diòcesis dels municipis, cosa hi ha? Documents en llengua sarda, en llatí, en català, evidentemente. I si els arxivers de Sardegna no saben llegir els documents que hi són allà, i és un problema de rasseica, no? Sì. Sí, sí, sí. Però nell'Università de Sassari non so comprendere perché non hi ha aquesta sensibilitat. Jo quan he acabat la carrera de dret volia fer filologia moderna, i 30 més crèdits en català i m'han tractat com si fossi una provinciale, una persona che non mirava la cultura, perché il professor amb el qual mi sono riunita per parlare del corso mi ha detto che no credits de letteratura inglese non erano paragonabili alla letteratura cattolica. Io gli ho detto che grazie che mi ha salcato un trabalho perché già teniva i dati e havia acabat la carrera de dret i allò era una cosa de més, però si era tan ignoranza alla università, crec que ells no mi podien ensenyar res i res. I aquesta és la realitat. Quina llàstima, sí. Per sort encara, clar, teniu la Plataforma per la Llengua i altres associacions que fan cursos, però clar, és una llàstima que a nivell universitari s'hagi perdut aquesta oportunitat, aquesta opció, realment. Sí, també tenc de dir que no sé si és una casualitat, però quan han tancat la càtedra de català és estat després de l'1 d'octubre. No sé si la cosa coincide. Per raons polítiques, llavors. Sì, non sé, perché l'Università de Sassari chiaramente noi sono algaresos che emanano e sono tanti professori de fora, e quando dic de fora de Sardegna. Doncs això sí que és una llàstima i crec que el municipi de l'Alguer i la política a nivell regional han arribat a fer pressions a la universitat per tornar a obrir la càtedra. Sí, sí. Des d'aquí fem una crida, no sé si algú pots fer arribar al vídeo. Fem una crida perquè es lluiti per això, perquè realment és una llàstima. Sí, sí, tens tota la raó. Molt bé, moltes gràcies, és molt interessant tot això que ens expliques. Ara he pensat, una pregunta que tinc és, hi ha diaris en català a l'Alguer o en alguerès, en la varietat de l'Alguer, o és gairebé tot en italià? És tot en italià, la veritat. Els diaris que hi són en línia, quan nosaltres enviem, nosaltres i també les altres associacions envien un comunicat bilingüe, lo publiquen així, en italià i en algarès. Sí. Després hi ha Alguer.cat, que és la versió en català d'Alguer.it, però a part d'això dic arribar que al moment no hi ha res de diari que esce cada dia amb informacions d'actualitat, sí. Llàstima també, però per sort avui en dia, gràcies a internet, potser també es pot interessar més a la gent jove gràcies a això, a tot el que és, per exemple, TV3 a la carta o altres ofertes, diguem-ne, audiovisuals en línia o, per exemple, això, la música, al YouTube també hi ha material en català, no tant com en altres llengües, però sí, vull dir que en aquest sentit internet sí que ajuda. I una cosa que et volia demanar també és si hi ha molt turisme, diguem-ne, de catalanoparlants que venen a l'Alguer, sobretot atrets suposo per les platges i perquè és un lloc esplèndid, però també potser pel tema lingüístic, o potser no sé si ho saps, si hi ha molt turisme en aquest sentit. Quan hi ha el vol directe sí que sente gent que parla en català diferent de l'algarès als carrers, això sí. Una part venen a l'Alguer també pel tema lingüístic i tornen a casa un poc així perquè venen al mes d'agost i no troben ningú, perquè les botigues del centre també treballa gent de fora i és difícil trobar que t'atenguin en català, no? Sí. Sí, que t'entenguin també, perquè l'altra problemàtica és que hi ha un problema de fonètica. En ocasió, com t'he dit, de 18 anys vaig a la UCE i se parla sense problemes amb un mallorquí, amb un valencià i també se per reconèixer la zona d'una persona d'on ve, però mi rendo conto que no tots els algaresos lo saben fer. I també els altres territoris, les persones dels altres territoris que arriben a l'Alguer tenen dificultat a entendre un algarès.
Això sí. Potser és important, sí, cal acostumar-s'hi, potser. Jo, per exemple, parlo diferents idiomes, però no sé si, per exemple, no ho sé, la meva àvia potser si entendria tot, diguem-ne, tot el que diu una persona en alguerès, potser t'hi has d'acostumar una mica. Pot ser sí, perquè parlaven varietats antigues. Ara nosaltres tenim tantes paraules noves que pot ser aprenent de l'italià, no sé, i l'evolució de la llengua és sempre en evolució. I tant, sí, sí. Sempre- Molt bé. Res, no sé si ens vols explicar alguna cosa final, diguem-ne. Farem, com ja comentàvem, farem potser un altre vídeo amb tu o amb una altra persona que ens explicarà una mica algunes paraules o potser alguns plats típics de l'Alguer. Així que us quedeu també una mica amb les ganes de saber-ne més. Però no sé si ens vols explicar alguna cosa final, diguem-ne, alguna anècdota, alguna cosa que diguis, ai, us ho vull explicar. Ai, no m'ha ve res al cap. No passa res, ja ens has explicat moltes coses. Sì, us puc anticipar que la persona que farà l'altre video siguerà Davide Casu, que és un meu faral. No arribem als 40 anys, doncs encara podem estar dels joves falants i és un músic i segurament té més coses de spiegar a tots i contar qualque cosa més divertida. Que bé! Ser de mi que... Jo trobo que no ha sigut molt interessant i sí que és veritat que hi ha coses que potser no són tan alegres perquè ens agradaria que fossin diferents, però tot i així crec que és molt interessant i de veritat gràcies de tot cor per aquesta xerrada i res, que vagi bé. A tu i esperem que un dia o l'altre puguis venir a l'Alguer i ens coneixem de persona. I tant, si vinc t'escric, això sí, segur que sí. Molt bé, que vagi bé. Gràcies. Ciao. Adeu. Adeu.